Hola, hola, intervals oberts o tancats? Quan he d'utilitzar cada símbol? Vinga, va, anem a veure quan. Vale, els intervals, primer hem d'entendre què és una desigualtat. Llavors, la desigualtat s'utilitza amb aquests símbols aquí o amb aquests. Anem a veure quan s'utilitza cadascun. En aquesta situació, que està el Capità Amèrica aquí, tenim que la X, això sí és una balança, la X és més gran que 3 del Capità Amèrica. Per tant, X és més gran que 3, això s'ensenya a primària i és la boca oberta és més gran, per tant la X cap aquí, i això és més petit, més estret, llavors està amb el 3. I la situació contrària seria la de Spider-Man. La X pesa menys, aquests dos pesen més. Llavors, la X és més petita que 2. Això per entendre les desigualtats. Què passa? Que no sempre són aquestes, a vegades tenen l'igual. Anem a veure quan s'utilitza cadascuna. Aquesta no es pot incloure al número, és a dir, la X és més gran que 3 i ja està. En canvi, si la X fos més gran o igual a 3, sí que s'utilitzaria aquest o aquest, val? Sempre que dius o igual, sempre que s'inclou el número que estàs dient. Alguns exemples més són, aquí tenim 3 formes de fer-ho, que són les que necessitem saber. La X és més gran que 2, vol dir que tots els números, en comptes de X diem, tots els números més grans que 2. El 2 no l'agafem perquè no hem dit igual a 2, sinó més gran. Per tant, és la rodona oberta. Jo sempre dic, si poses una rodona oberta és que no l'agafes, cau pel mig. Llavors, la rodona oberta i cap aquí, perquè els números més grans a la recta numèrica van cap a la dreta. I també s'ha de saber fer amb parèntesis, això es diu parèntesis, que ja ho sabeu, i això es diu claudator. Jo utilitzo claudator i parèntesis perquè és més fàcil de recordar. Hi ha docents que utilitzen els parèntesis canviats de lloc. Doncs bé, hem dit que el 2 no s'agafa. Per tant, agafarem el parèntesis. El parèntesis no s'agafa. I l'infinit mai el podrem agafar, perquè com pots agafar un infinit? És impossible. Per tant, del 2 cap a l'infinit, perquè són els nombres més grans. Anem a veure l'exemple contrari, per dir-ho així, que anem cap a l'esquerra. Aquí, l'1 té la bola tancada, vol dir, si tanquem el puny de la mà, què fem? L'agafem, no? Una corda, un llapis. Per tant, si està el puny tancat, l'estem agafant. Per tant, és un igual. Del menys 1 cap a l'esquerra. Què vol dir? Els nombres més petits. Llavors, la X, els nombres més petits o igual perquè l'estem agafant a menys 1. I això com es marca? Hem dit que el menys 1 l'agafem, per tant tindrà el claudator i és del menys infinit perquè sempre es posa a l'esquerra el número més petit. Del menys infinit cap al menys 1. Del menys infinit, que no el podrem agafar, cap al menys 1. Veieu que cap a la dreta es van fent més grans, per tant infinit, i cap a l'esquerra, esquerra, menys infinit. Ara bé, què passa si estan entre dos números? És a dir, el número que jo he pensat està entre menys 3 i 2. Doncs hem de fer-ho des del menys 3 al 2. Què passa? Que en aquest cas el menys 3 no s'agafa perquè té la mà oberta, el puny. És com si féssim un forat, llavors no l'estem agafant, i aquí sí. Llavors aquí direm que els números estan entre el menys 3 i el 2, sense ficar l'igual pel menys 3 i posant l'igual perquè estem agafant-lo al 2. I el mateix aquí. Posem els dos nombres, menys 3,2, i el 2 l'agafem, per tant, claudator. I el menys 3 no l'agafem, per tant, parèntesis. Jo, el truquito que vaig dient és que el claudator és com si tinguessin els braços, com si ens agaféssim, ens abracéssim. Per tant, el claudator s'utilitza quan agafem, quan el puny està tancat, i el parèntesis és com si tinguéssim els braços més oberts i no agafem res. Bé, si us serveix, perfecte. Si no, us haureu de trobar algun altre truquillo o en recordar-vos. Bé, anem a veure alguns exemples més.
Hem dit alguns, però vaig a posar uns altres. Per exemple, la x més gran o igual que 0. Per tant, seria el 0 i més gran o igual. Hem dit, si és igual, hem de tancar i més gran cap allà. I, com el 0 l'agafem, claudator, del 0 cap al més infinit, perquè no para a cap lloc. Sí? El mateix seria cap a l'esquerra. Si fos x més petita o igual que 0, seria des del 0, aquí, l'agafem, perquè és més petita o igual. I aquí, com aquí és el menys infinit, fem primer menys infinit a 0. El 0 l'agafem i el menys infinit no. Doncs ja veieu que és bastant senzillet. Dels exercicis que hem fet entre dos nombres és fàcil perquè podem tenir qualsevol combinació, que siguin els dos tancats, que siguin un tancat i un obert, que siguin els dos oberts, que siguin un tancat i l'altre obert. L'únic que canviarà són els símbols, que aquí seran així, aquí seran així, aquí seran així, i en aquests la x, els dos tancats. Només ens hem de fixar en això, no és tan difícil. Llavors, qualsevol dubte m'ho pregunteu, us ho apunteu i ens veiem a classe. Vinga, adeu!